Rockland, de l'Adriano Castagnoli, 4 parets, no té restals, no té britxos. Comencem amb la dreta davant, fent pas davant, marco punta esquerra darrere, pas esquerra darrere i kick dreta davant. Xatxa darrere amb la dreta, amb la que tenim alçada, xa, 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 un shuffle, i amb l'esquerra un rock step darrere. Ja tenim les primeres 8 passes, 7 i 8, i pas, punta, pas, kick, xa, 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 rock step. El pes hem dit que estava davant perquè hem fet el rock step. Amb l'esquerra, volta militar sencera, pas davant esquerra, giro mitja i repetim, pas davant l'esquerra i giro mitja. Torno a estar aquí, d'acord? Des del principi, 7 i 8, i pas, punta, pas, kick, xa, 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 rock step, pas, giro mitja, pas, giro mitja, pes està davant, ball acabat amb stop up, ball, 2, 3, stop, sense deixar el pes perquè sortirem amb la dreta. Ja tenim 2 seccions de 8, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hem dit que no deixàvem el pes perquè amb la dreta fem un kickball creuem, o sigui que fem el kick amb la dreta davant, baixem la dreta al costat i creuem l'esquerra per davant. Això és sincopat, d'acord? És 1 i 2. Amb la dreta, 1 i 2, el 3, 4 és dreta a la dreta, juntem l'esquerra amb un stop up, no deixem el pes, per fer el mateix a l'esquerra, el kickball creuem. 1 i 2, però ara marquem una punta esquerra a l'esquerra i quan baixo acabo fent el pas, fent el quart de volta a l'esquerra. Sí? Els 2 costats per kickball cross, 7 i 8, 1 i 2, pas, pico, 1 i 2, punta, un quart. Des del principi? Vinga. 7 i 8, i pas, punta, pas, kick, xa, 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 rock step, pas, giro, ball, 2, 3, stop, kickball creuem, pas, stop, kickball creuem, punta, un quart. Últims 8 temps. Pas davant amb la dreta, giro mitja volta, 1, 2, toe strat amb la dreta davant, punta, baixo, deixo tot el pes, perquè amb l'esquerra faig un kick davant, hook per davant i kick davant. Aquests 3 moviments són sincopats, 1 i 2. I acabem el ball amb un coaster step amb l'esquerra, coaster step. D'acord? Els últims 8 temps estàvem aquí, havíem fet el quart, amb la dreta fem pas mitja, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Ball de 4 parets, tornem a començar aquí, aniríem girant. Sí? Juntem-ho tot, ja el tenim. 7 i 8, pas, punta, pas, kick, xa, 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 rock step, pas, giro, ball, 2, 3, piquem, kickball creuem, pas, stop, kickball creuem, punta, un quart, pas, giro, punta, baixo, kick, hook, kick, coaster step. Què tal? Bé? Fem aquesta? Vinga. Comencem endavant amb la dreta, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Tornaríem a començar. Fem seguides? 2 més i ja tindrem tota la volta. Mirant cap a les 6. 7 i 8, i 1, 2, pas, kick, xa, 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 rock step, pas, giro, ball, 2, 3 costats, kickball creuem, pas, stop, kickball creuem, punta, un quart, pas, giro, punta, giro, kick, hook, kick, comencem, pas, kick, pas, xa, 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 rock step, pas, giro, ball, 2, 3, kickball creuem, pas, stop, kickball creuem, punta, un quart, pas, giro, punta, baixo, kick, hook, kick, coaster step, i pas, punta, pas, kick, xa, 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 rock step,
pas, giro, ball. 1, 2, 3, equip el creuer, pas, equip el creuer, punta al quart, pas, giro, punta, baixo, kick, coaster step. Surt així de ràpid? Doncs és més lent. Anem bé. Final. No arribarem perquè també la baixarem. Quan estiguem ballant, estarem fent el xa-xa enrere, o sigui, el primer xa-xa-xa, rock, step. Només hem de girar mitja volta, fent pas damunt amb l'esquerra, giro mitja, d'acord? Competició no perquè s'acaba abans. Hem començat el ball aquí, pas, punta, pas, kick, xa-xa-xa, rock, step, pas, giro. I s'acaba la música. I saludem el disc,